Rodrigo per aparejo, como ven, parejo que pensa la deixa en l'esquerra, li va doblar Gallà, Guedes amb la pilota, Guedes per a Gallà, va Gallà dins de l'àrea, Gallà que la posa, gol, Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. En la pilota a l'esquerra de Guedes que busca un doble Gallà, excel·lent Gallà, a pura línia de fons, la posa primer pal arribant, sorprenent, Rodrigo Moreno, l'envia al fons de la malla, i se va al fons de Mestalla, i es posa una perruca taronja, i alça els dits cap a Jaume Ortí, marca el València, marca Rodrigo Moreno, marca l'hispano-brasiler, s'avança el València amb Mestalla, València Rodrigo 1, Barça 0!